pensava que ens venia a donar el sopar. Bona tarda a tothom. Probablement em posaré a plorar en una sala. Aviam. L'any 2009, Parets amb un Meló i Montevideo, vam començar una nova manera de gaudir de les giranes, amb un format diferent del que tots estem acostumats. La van anomenar Cara, però les males aigües o bones li deien els Champions de Déu. Nosaltres ho vam conèixer de primera mà l'any 2013, ja que aquell any va fer un correu de convidats per jugar. Poc després, l'any 2015, Martorelles va decidir aquest format i la mena ens va endur una grata sorpresa quan Parets amb un Meló ens van demanar de pujar-nos al cap. Des de llavors hem de publicar la preparació, reunió, assaig conjunt, ballada i per descomptar de les quals fets que venien després. Festes plenes de ganes, de disbauxa i de salses giranes en dins d'un rock o un negre. O altres coses que potser no cal explicar. Però com tot, les coses s'acaben. I és el moment de deixar el cap. No descartem seguir de trobar-nos a plaça i amb idea de combats, però aquesta quinzena edició és l'última dels tres pobles, en aquest format tan únic. Volem agrair a tot el públic que ha assistit tots aquests anys a tots els pobles i que ens han escalfat amb els seus aplaudiments. Però aquest any no us farem un homenatge, no a vosaltres. L'homenatge és de part dels caps de colla, mestres i assajadors, a totes les balladores i a tots els balladors que han fet possible que hi hagi colles i ganes de picada. Sense vosaltres no hauríem aguantat tants anys de ballaruca i gresca i, sobretot, d'amistat que ja no perdrem. Va per vosaltres. Moltes gràcies als caps de colla per haver comandat les seves colles. Sens dubte, comença la picada amb al·lusions fortes. Moltes gràcies, colles. Per cert, abans de començar la competició pròpiament dita, deixeu-me saludar a l'associació de Cardedeu, a l'ISCAR, que avui ha vingut de públic, que estan aquí, no sé de mateix on els tenim, però estan aquí, així que sigueu també benvinguts. I ara us convido a les colles, no podem venir el sistema. I ara us convido a les colles a sortir a la pista perquè començarem la picada. I començarem amb la primera tanda d'aquesta picada. Començarà la colla de Parets del Vallès amb el Xotis Mut.
d'inaugurar aquesta 15a picada amb el xotismo de la bona colla. I ara és el torn per la colla de Montmeló, que ens ballarà la Catxutxa. Arriba el moment de la colla de l'Ametlla, que ens ballaran la Jota. La segona tanda d'aquesta picada, la segona tanda la començaran la colla de Parets amb la polca de Parets.
ballant-nos el Xoqui Smooth. del convoi d'aquesta segona tanda amb aquesta peça que les tres colles han acordat que farien cadascuna de les tres colles, que és Joan del Riu de Bon Vent en aquest desvetllada per la colla de l'Ametlla. Joan del Riu és arribat amb un sac de confitura. Joan del Riu és arribat amb un sac de feina. Enamorat i un per fer les lliures de portar. I un per fer tot el món. Enamorat i un per fer les lliures de portar. I un per fer tot el món. Enamorat i un per fer les lliures de portar.
aquesta tercera tanda, precisament amb aquesta mateixa cançó, Joan del Riu de Montment, ara ballada per la colla de Parets del Vallès. Amb aquesta Joan del Riu. Acabeu de veure vosaltres, tota la Parets. Recordo, estem a la tercera tanda d'aquesta quinzena i última picada. I ara és el torn de la colla de Montmeló que ens ballarà la Beca. Chica
La segona en actuar aquesta tercera etapa de la picada. Enhorabona, l'escoltat la nota de la colla número 9. I ara és el moment de continuar aquesta tercera ronda. Recordeu que hi haurà 4 rondes i després sorpresa. Concluïm aquesta tercera ronda amb la colla de l'Ametlla, que ens ballaran el Xotis Munt. Que tanca aquesta tercera tanda de la picada. Enhorabona, noies i nois. Moltes gràcies, de debò. Obrim la quarta i última tanda de la picada. L'aplaudiment per la colla de Parets del Vallès, que ens faran la jota. Thank you.
Inaugurant aquesta quarta i última tanda. Moltes gràcies. I és el moment de tornar a donar la benvinguda a la pista a la colla de Montmeló, que ens ballaran Joan del Riu. I finalment, per tancar aquesta quarta i última tanda, és moment de donar la benvinguda a la colla de l'Ametlla del Vallès, que ens ballaran giravoltes.
Així que moltíssimes gràcies a la colla d'Ametlla, a la colla de Parets i a la de Montmeló. Fins aquí la part del concurs de la picada. I abans de res, abans de seguir amb aquesta sorpresa i recomendes que teníem per vosaltres, que de fet tenen la colla per vosaltres, m'agradaria acomiadar amb un aplaudiment fort als Lluïsos de Taradella. Bueno, és el moment que el jurat deliberi, la Carme, l'Agustí, el Víctor i el Gus, ara us tanqueu a una sala i tota la pesca, ¿vale? Allà és on tindreu els canapés, la beguda, el whisky, bueno, tot el que ja sabeu. I aleshores s'ha de prendre una decisió, heu de deliberar, i mentrestant, el que farem aquí és aquest homenatge a tots els que heu vingut aquí, ja que avui és la 15a picada i última, i que això s'acaba aquí al pavelló de l'Ametlla. Les tres colles ballaran una peça conjunta, una cosa que visualment segurament serà preciós. La peça és xulíssima, també és dels Antònia Font, el mític Uaiea, en aquest cas la versió del grup La Coixinera. És la primera peça conjunta que es va fer a la picada. Es va estrenar a la 7a picada de Montmeló l'any 2015. Doncs, res, un aplaudiment per les tres colles, Parets, Montmeló i l'Ametlla, i aquest Uaiea!
una amistat, crec que és un lema molt xulo. Per tant, moltíssimes gràcies a tots. I ara, bàsicament, el que hem de fer és anar-li a dir al jurat que estan fent allà els canapés i les deliberacions, que els canapés es mantinguin, sempre hi ha un que s'ho creu, però estan deliberant, per tant, ara és el moment d'anar a buscar el jurat i que ells prenguin la paraula per anar un minutet, sí, un minutet per anar concluint aquesta quinzena i última picada. Deixeu-me abans que res, abans d'anar ja a la recta final, agrair, primer de tot, a les 3 colles participants. Moltes gràcies a les 3, Montmeló, Parets i l'Ametlla. Gràcies per aquesta amistat, gràcies per aquesta competició sana que han significat aquests 15 anys de picada. 3 dels quals s'han fet aquí a l'Ametlla. Així que moltes gràcies. Dit això, no sé com tenim el jurat. Aprofitarem perquè el jurat acabi de deliberar. No sé si voleu acompanyar els caps de colla de les colles, que serà el vostre moment, que vosaltres prengueu la paraula i que vulgueu dir unes quantes coses en aquesta última edició, sí? La Marta, no? Marta, cap de colla, perfecte. Marta. Marta, colla de la Parets, la Marta, vinga, Marta, foli gas aquí. Bona tarda a tots, moltes gràcies per ser aquí, per fer aquest suport als balladors, que fa molts dies que estan passejant això. Us ho passat bé, sí? Des de dalt s'ha vist. Doncs bé, dir-vos 4 cosetes, que si no les sabíeu. La característica més rellevant de les gitanes, i allò que les fa tan especials, és que tots els pobles compartim una mateixa música, però cadascú la fa seva, la viu i interpreta amb el seu propi estil. A Parets sempre diem que la dansa és viva, i la picada ho ha demostrat i ho ha posat en valor. Ens ha permès innovar sense complexos, atrevint-nos amb músiques que segurament els més grans els han fet estirar els cabells, però que nosaltres hem gaudit intensament, compartint-les amb tots vosaltres. Aquests darrers anys, personalment, hem gaudit molt del repte de posar coreografia a músiques contemporànies del folk català i veure com cada poble feia seva la música d'una manera única i diferent. I és aquí on rau la màgia de les gitanes, en la diversitat dins d'una mateixa arrel, en la manera com cada plaça, cada colla i cada ballador hi deixa la seva ànima. Avui s'acaba aquest format de germanor que tants moments ens ha regalat. I sap greu, perquè hi hem rigut, après, creat i compartit molt més que dansa. Però també sé que l'esperit que s'hi ha construït no desapareixerà. De ben segur que trobarem nous camins, noves trobades i noves maneres de continuar fent créixer aquesta tradició que tant estimem. Perquè les gitanes no és només un ball, són identitat, emoció, poble i comunitat. Són la música que ens uneix i la manera única que té cadascú de sentir-la. Llarga vida a les gitanes de Parets. De Vallès. Visca l'Ametlla! Visca Montmeló! Visca Parets! Visca la gitana del Vallès! Gràcies, Marta. La cap de colla de les gitanes de Parets. No sé si tinc o el de Montmeló per aquí. Ah, el tinc aquí. Ah, ja tens micròfon i tot. A Montmeló, des que teniu circuit, vaig us donar el torn que flipeu. Molt bé. Bueno, tu mateix? Gràcies. Vols que t'ajudi quan tant de... Perfecte. Montmeló hem fet un record per cada colla. Parets i no li buscava. Però que l'Obri ho expliqui, que ensenya si es pot, no? Ametlla, voluntari, Teresa. Mira, Si ho podeu ensenyar, si voleu. Oh, per favor!
És un escrit que posa la picada, o tu ens explicaràs ben bé què és. Ara us ho llegeixo. Posa la picada l'any que cada colla va començar. Gràcies per tots aquests anys fent possible aquest projecte i sobretot per convertir cada moment en alguna cosa molt més gran que només tu. Hem sobreviscut a coreografies impossibles, canvis d'última hora i genolls que cruixien més del compte. I encara així, sempre hem acabat sortint a pista amb un sortint. Ha estat un veritable luxe compartir aquest tros de vida amb vosaltres. Gràcies per tots aquests anys compartint ball, esforç, rialles i sobretot camí. Aquest projecte no hauria estat el mateix sense cadascun i cadascuna de vosaltres. El més valuós no ha estat només el que hem creat, sinó la gent amb qui ho hem compartit. Volia dir una coseta de la meva collita. Jo vull dir que, més enllà de que s'acabi, que això per mi... A veure, em toca i ja m'estic emocionant, però bueno. Volia recordar que la picada no s'acaba aquí, que els premis, per mi, suposo que per tots vosaltres és el de menys, l'important és que estem tots aquí. Un record perquè els que van començar a ballar gitanes, no nosaltres, sinó els que ja no hi són, els nostres besavis que hi havien ballat, o pels que no, aquells pares i mares que van comprar espardenyes, que van comprar mantons amb esports i van portar la canalla cada diumenge als embalats dels pobles de la Mare de Déu per ballar gitanes. I ja ho veieu, i ara estem aquí i el més important és que ve gent darrere. Per tant, les gitanes viuran per sempre, segur. Felicitats! Moltíssimes gràcies, Calcatalló de la Montmeló. Molta emoció en les seves paraules. I ara, no sé, tu, Ferran, per les meves paraules, com a cap de colla de l'Ametlla. Mireu, a l'Ametlla no tenim cap de colles. Anava a fer la broma que portava un escrit, però és que no ens hem preparat bé. Perquè no ens hem preparat bé per explicar, però diguem que sí que hem preparat molt, perquè portem molts dies fent condicions de decoració. Per cert, un fort aplaudiment per la decoració que hem fet a l'Ametlla, amb robes, amb una sabata i una espardenya, hem fet el que hem pogut. Ja ho he dit a Carles, voldria donar les gràcies. El Carles ha fet els agraïments, però crec que hi havia com merder. Primer de tot, un fort aplaudiment a les tres colles, que portem molts mesos preparant aquesta picada. Un fort aplaudiment també a l'associació, és que he canviat el nom i em liu, Associació de Colles de Gitanes i Carnaval de l'Ametlla, que ens dona suport i que són molta més gent donant suport a la probabilitat de tot això. Els patrocinadors, que ens ha dit els Carles Morelia, també l'Ajuntament, perquè subvenciona la cobla, part de les coses que farem després, perquè la picada no s'acaba aquí. Per tant, un agraïment a l'Ajuntament també. I no m'enrotllaré més perquè estan jugant, tot i que ho hem dit abans, però crec que és molt important, i ara vindrà el moment dels premis, aquest fort aplaudiment, sisplau, pel Gus, que porta 3 anys, cada cop que fem una picada, fem els trofeus, cada cop es supera, cada cop som més xulos. I llarga vida a les gitanes. Moltíssimes gràcies, Ferran, merci. Merci a les tres colles. Tenim aquí el jurat, veniu cap aquí. Poseu-vos aquí al mig. El Gus del Víctor, l'Agustí, la Carme. Moltes gràcies, un aplaudiment per ells, pel jurat. No sé si hi ha un portaveu o... Víctor, tu mateix és el portaveu? Gus? El de casa, Gus. Gus, els has fet tu, aquests? Bueno, un aplaudiment. Nosaltres heu vist això, són meravelles, això, Espectacular.
Bona tarda, gràcies Carles i gràcies. Us explico una mica la idea perquè crec que simbolitza la mà de morter, són totes iguals, tornejades per dir, totes no poden quedar iguals perquè l'artesania té això, però sí que és veritat que la idea és que tot sigui igual, l'únic que la mà de morter és de diferents fustes, una és de roure, l'altra és de pi i l'altra és de cedre, una mica tots som iguals com les gitanes, però que cada colla, cada ametlla amb un valor parets tenen les seves cosetes diferents, però que al final tots són gitanes i és una mica el que he volgut transmetre amb aquest premi. Però de debò, pix de prop és brutal, és brutal. Gràcies, Emma. A veure, comencem amb els premis. Algú m'explica la llegenda d'això, sisplau? Ara sí, molt més fàcil. Moltes gràcies. Premi. Nervis, sí. Nervis, emoció, intriga, dolor de barriga. Premi Xoquis a la colla de Parets del Vallès. Enhorabona, nois, merci. Bravo. La foto commemorativa amb aquest trofeu magnífic, superxulo i artesanal, que és el més important, sens dubte. Premi Gitanes a la colla de l'Ametlla del Vallès. Enhorabona, farem la foto amb el premi. I finalment, premi coreografia per la colla de Montmeló. Bravo, nois! Si voleu aquesta picada, i com que el jurat han estat deliberant i s'han perdut la ballada conjunta que heu fet les tres colles, no sé si voleu que tornin a repetir aquesta ballada conjunta, sí o no? Que la facin una altra vegada, va! La cançó Warrior, Antònia Font, ballada per les tres colles alhora. I així posarem